Molt bon vespre. En el Connexió Vallès Oriental d'aquesta setmana ens acostem a Sant Pere de Vilamajor, un municipi del Baix Montseny que cada any fa un salt per aquestes dates al seu passat medieval. El comte Ramon Berenguer IV i la seva dona Peronella d'Aragó passaven a Sant Pere llargues temporades. D'aquest substrat veu una festa medieval que recorda els fets i transporta els milers d'assistents a l'alta edat mitjana, a les justes de cavalls, a les bruixes emmanillades i a les velles tavernes. Avui, en el Connexió Vallès Oriental, us presentem Vilamagore. 7:15 d'una calorosa tarda de juliol. Sant Pere de Vilamajor està preparat per a celebrar la festa medieval Vilamagore. Els gegants són al seu lloc, els voluntaris també. El públic comença a arribar. Els gegants de Cardedeu, amb el comte de Barcelona Ramon Berenguer IV i la princesa Peronella d'Aragó, es disposen a contraure matrimoni i crear així la corona catalano-aragonesa. Fa una pila d'anys que estan fent, no sé quants anys ja, que estan fent això de Vilamagore, que fan, simbolitzen el casament de Ramon Berenguer IV i la Peronella, i per primer cop han volgut representar-ho amb gegants, no? I els gegants que són el Ramon Berenguer IV i la Peronella són precisament els de Cardedeu. És la primera trobada de gegants medievals de les contrades. Hi participen les colles d'Hostalric, Palafolls, Ripoll, Montblanc i, com no, Sant Pere de Vilamajor. Totes ballen en honor al comte rei i Peronella. Vilatans que han vingut de les contrades veïnes i de moltes llargues terres. Per això, després d'aquesta reunió, s'acordà l'enllaç dels aquí presents. Aquesta unió matrimonial serà molt profitosa per amb dos països, perquè s'uniran dues cultures, dues llengües i dos territoris, els de Catalunya i Aragó. Totes rebran després un record per la seva participació. I com en toc casori, cal un ram i unes pretendents. La princesa Peronella l'ha llançat i una dotzena de dames l'han intentat agafar, tot i que ha estat una petita novícia qui se l'ha endut, i amb ell el simbòlic compromís. Pels gegants d'Hostalric ha estat la primera visita a Vilamagore. Està la cosa bastant bé, veure aquí i veure els dos gegants que s'han casat, això és maco, una festa maca. Pels gegants locals, l'acte ha estat digne de repetir. Jo espero que sí, a veure, per bé de la festa, pel bé del poble, i ja es veu, es tot cresca i s'ajunten moltes coses aquí. I és que la relació entre el comte rei i la seva dona i aquest municipi del Baix Montseny ve de molt lluny. Al segle XI, Sant Pere era Vilamagore, un enclavament medieval important, poble d'estiueig dels monarques de la corona catalano-aragonesa. Diguem que Vilamajor era una plaça fortificada
molt més important que Granollers o Cardedeu, no? Diguem que, a més, passem pel camí de França, estava protegida, no? O sigui que realment era un enclavament molt important i era el lloc d'estiueig dels monarques i dels comtes reis de Catalunya. Sant Pere havia estat un dels pobles més importants en el segle XII, més que Granollers. Era, pertanyia al comtat de Barcelona directament i els comtes venien aquí a passar estades, no? Que és el que feien típicament. Ramon Berenguer IV i la Peronella doncs, estaven instal·lats aquí a Sant Pere Vilamajor, Ramon Berenguer IV, i quan es va casar amb Peronella per unir el regne de Catalunya i Aragó, Peronella estava a Aragó, doncs ja, llavors van venir a viure aquí a Sant Pere de Vilamajor. Nascuda l'any 1993, la festa dona singularitat a la vila, recrea el seu passat i fins fa uns anys posava l'accent en la història de presència històrica i fets de Vilamagore, una obra monumental. La va escriure Francesc Verdera i va ser representada entre els anys 1993 i 2000. Narra, a moda de retaula, diverses parts de la història de Catalunya. La llegenda de les quatre barres, el casament i les estades del comte i Peronella a Sant Pere o el naixement del rei Alfons. Clar, l'obra aquesta movia 250 persones a escenari, no? A més d'il·luminadors, la gent que estava de escenografies, vestits, es va tindre que fer tot un vestuari. O sigui, és que al final va començar a pujar calés i calés i calés. I bueno, per uns i pels altres va arribar a un punt que era insostenible. La representació dels fets va morir d'èxit i la festa va buscar la seva riquesa en el compromís dels veïns i voluntaris. Participava molt més activament el poble i el veïnat, no? I llavors això l'ha fet seu. Llavors és una festa que cada any la gent ho està esperant amb molta alegria. És una cosa que la portes dintre, o t'agrada o no t'agrada. No? I són dos dies que acabes normalment sense veu, perquè normalment ve la festa major, la Capvuitada i el Vilamagore. Però el bonic del Vilamagore actualment és la gent. Vull dir, el que té de diferent és la gent.